Aquesta placa a les portes de l'alberg Jaume I de l'Espluga de Francolí recorda que el 1938 això era un hospital militar i que aquí es van replegar i acomiadar els brigadistes internacionals que havien lluitat a la Guerra Civil. La Generalitat ha commemorat els 80 anys d'aquest comiat amb familiars, associacions i amics dels brigadistes. En aquest pati, el president de la República, Juan Negrín, va acomiadar 2.000 brigadistes internacionals. Molts estaven emocionats perquè no volien marxar. Sicuramente una qualche delusione c'è stata, ma ha prevalso comunque lo spirito che loro avevano di fare tesoro di questa esperienza e di utilizzarla poi in seguito per battersi contro il nazismo e contro il fascismo. Erano molto infelici, la battaglia, cioè non hanno vinto contro i franchisti e i fascisti. Questo era il suo dolore più grande. No, volíem continuar la guerra i van continuar molt. El Lluís Martí té 96 anys i recorda perfectament l'esperit dels soldats. Ens donaven un lliçó, cada 10 minuts un lliçó, de com s'havíem de comportar. Actes com aquest formen part de la recuperació de la memòria històrica i són especialment importants per a les famílies. Per mi és molt important perquè mi dà tante emozioni e penso che mio padre ha lottato per una cosa giusta.